dins una obra teatral, que és allò que ha demanat el Blauet en Pipós d'abans, hi ha diferents tipus d'intervencions. Hi ha el diàleg, que és el clàssic, que és la conversa entre els personatges, dos o més actors que parlen entre si. Després hi ha el monòleg, que és un parlament individual d'un personatge, que, com diu la definició, és quan un personatge parla tot sol, sense dirigir-se a ningú, però està dins el món de l'obra de teatre. Una altra cosa és això que teniu aquí de la part. Parlament individual d'un personatge adreçat al públic i que la resta de personatges no pot escoltar. En el teatre hi ha una cosa que es diu la teoria de les quatre parets. Tu imagina't un escenari normal i corrent que és rectangular, no? Tenim quatre parets imaginàries que fora d'aquestes parets imaginàries l'obra de teatre no existeix, només existeix enmig. Tots els que entren dins l'escenari tu dones per fet que són personatges i que estan representant una obra de teatre. I quan surten, se'n van a una altra banda, no darrere les cortines, i que s'estan canviant o que estan mirant el paper, no. L'obra de teatre passa allà. La part és un recurs dels dramaturgs per rompre la quarta paret. La quarta paret és aquella que tu veus. Hi ha els seients, un passadís i l'inici de l'escenari. Jo som d'aquestes persones a qui no li agrada anar a una obra de teatre on es trenqui la quarta paret. Tu imagina't que a una obra de teatre hi ha una explosió. Clar, com que és una cosa que està dins les quatre parets, no pot afectar-te a tu. En canvi, hi ha aquestes obres de teatre o espectacles que els actors de cop voten i entren entre el públic i demanen coses i agafen qualcú i el fiquen allà enmig. Això és rompre la quarta paret. A mi m'agrada estar tranquil·let, assegut, i que ningú no me molesti, no que vengui qualcú i comenci a parlar amb mi, que tothom ho senti, això me posa molt nerviós. Quan un personatge d'una obra teatral xerra cap al públic i vos diu coses, això és una part, perquè la resta no ho senten. Exemple, en Deadpool. A les pel·lícules de Deadpool, tant en els còmics com també a les pel·lícules, parlen tu i tu no estàs dins la pel·lícula, tu ets a la realitat i ell t'està parlant a tu i els altres personatges li diuen però tu on xerres, on mires? Clar, és com una gràcia, però això és una part.